Des de la Diputació hem volgut fer aquesta sessió d'una forma molt pràctica, que sigui divulgativa. Hem procurat de convidar ajuntaments perquè vinguessin a veure aquesta presentació i per fer-ho així, per fer-ho pràctic, hem convidat a 3 ajuntaments que són referents en el món de Sentilo i us presentaré des del Jordi Cirera de l'Ajuntament de Barcelona, el responsable de Sentilo a l'Ajuntament, l'Albert Marín, responsable de Smart City i tecnologies a l'Ajuntament de Terrassa, i l'Òscar Ellín, també responsable TIC de l'Ajuntament de Reus. Com veieu, l'Ajuntament de Reus no és de la província de Barcelona, però els hem convidat perquè estan fent una molt bona tasca i com el que volem és crear comunitat i que col·laborem tots junts, doncs a més està tot molt a prop i a més parlem la mateixa llengua, no? Doncs per això l'hem convidat. Doncs dono la paraula a en Jordi Cirera. Anirem fent presentacions molt breus, el que volem és presentar projectes. Acabarem amb el que la Diputació pot donar de si en els ajuntaments com per suportar aquest tipus de projectes i després farem un torn de preguntes, esperem que feu preguntes molt incisives perquè els hi pugueu treure tot el suc, d'acord? Doncs vinga, fins ara. Hola, bon dia. Intentaré passar ràpid per sobre una presentació que és més llarga del que hauria de ser i explicar 4 idees bàsiques de Sentilo, de la nostra plataforma de sensors Sentilo. Molt ràpidament un palet d'història. Tot això comença el 2011, quan dintre de l'Ajuntament de Barcelona decidim que necessitem una plataforma per gestionar sensors. En aquell moment, sense saber massa bé què és el que teníem que fer, però intentem abordar aquest repte. Cap allà, en el Smart City Congress del 2011, comencem a tenir una lleugera idea del que s'hauria d'anar fent i cap al 2012 vam fer un anàlisi de mercat o de la situació del mercat en aquell moment i vam veure clarament que tot aquest món estava terriblement immadur, que el que hi havia era o molt propietari o molt indefinit, que venia molt encara del món de la informàtica industrial, del món de les escades, i nosaltres no acabàvem de veure que això acabés d'encaixar amb aquest nou paradigma de l'internet de les coses. I al final vam veure molt important que no tenia sentit desenvolupar res o una plataforma de sensors que no acabés encabint dintre d'una arquitectura més generalitzada perquè sense tenir unes bones bases no es pot construir res després. Perquè, veieu, això d'encaixar en una arquitectura, això és l'arquitectura de Barcelona. Si algú està interessat, estaré encantat de fer-li la xapa tant temps com sigui necessari. Sentilo és només una petita part d'aquesta arquitectura que forma part de la capa de recollida de dades del gran sistema d'informació que pensa l'Ajuntament de Barcelona que té que haver-hi en el futur. Dius també que quan hem comparat aquesta proposta d'arquitectura amb altres que venen d'altres ciutats o organitzacions, més o menys tothom hem anat a parar al mateix lloc. Per tant, no tenim aquí res absolutament trencador o innovador, sinó alguna que és el que s'està veient que hem de més o menys anar. Realment, què busquem darrere d'una plataforma de sensors? Busquem 2 coses. Una, si és veritat que anem a tindre milers de catxarros al carrer, i probablement acabi sent veritat, o tenim un bon catàleg i sabem on estan les coses o això no hi ha qui ho mantingui. Primer, important saber què tenim. Per tant, obligar a tothom a passar pel mateix lloc i saber el que tens registrat i el que no és la primera passa. La segona és aïllar les aplicacions que consumeixen de les implantacions de catxarreria al carrer. Que puguem canviar aplicacions sense canviar les peces que tenim al carrer, que puguem canviar les peces del carrer sense canviar les aplicacions. Cap allà el 2013 vam fer una prova de concepte amb REC en concret, vam veure que això més o menys funcionava, ens ho vam començar a creure. En el 2013 també a l'Smart City Congress, perquè ens agrada fer les coses aquí per l'Smart City Congress, vam crear una comunitat open source i vam decidir oferir aquest codi amb llicències obertes per qualsevol que les volgués utilitzar. És una cosa que no havíem fet mai a la vida. Va ser la primera vegada que ens vam plantejar una cosa així. Vam fer un petit anàlisi cost-benefici. Què ens costa? Res. Què podem guanyar? Home, les aportacions de qualsevol altra ciutat en el producte.
cosa que ja ha passat i cosa que ja podem dir que és així i que realment val la pena de fer. Cap al 2014 ens vam trobar que resulta que Terrassa resultava que Reus l'havien agafat i l'havien començat a fer servir, el qual ens va encoratjar molt en seguir en aquesta línia de treball. En el 2014 també, en l'Smart City Congress de l'any passat, el que vam publicar ja van ser les regles, les normes d'ús de la comunitat, que ja estava constituïda, però almenys dotant-se d'un, no vaig a dir cos legal perquè sona la cosa una mica així com gruixuda, no? Però dotant-se d'unes mínimes normes de funcionament i d'uns mínims comitès de funcionament, i això és així ja des de fa 2 anys. I senzillament en aquest 2015-2016 el que ha anat passant és que més ciutats han estat incorporant-se aquí. De lo més exòtic que tenim és Dubai, que ha fet una prova de concepte amb això. Tenim altres ciutats que estan provant i estan intentant tirar endavant projectes amb Sentilo. Trobareu, com sempre, tota la informació de la comunitat a www.sentilo.io. Actualment, i molt ràpid, estem processant només a Barcelona 3.200.000 registres al dia, amb pics de 2.000 registres per segon, el qual vol dir que hem creat una plataforma amb un múscul suficient com per digerir grans volums de dades, que era un dels seus grans objectius. Tenim enxufades 10 tipologies diferents de sensors, tots i que després veurem majoritàriament és monitorització d'energia, el que en el cas de Barcelona se'ns emporta el gat a l'aigua. I que tenim d'això? De l'ordre d'uns 1.800 catxarros donant dades que representen uns 14.000 paràmetres diferents sensoritzats en la ciutat. Projectes que hem fet i molt ràpid. Monitorització de consum energètic i de generació d'energia en edificis públics és la nostra part més important en aquest moment dintre de Barcelona. 95 edificis i 55 instal·lacions solars tèrmiques i fotovoltaiques. Estem desplegant una xarxa de monitorització de soroll poquet a poquet, perquè no tenim el múscul financer com per fer un desplegament a tota la ciutat. Estem aprofitant totes les obres públiques per anar desplegant sensors en cada una d'elles. Com us donareu compte de seguida, el cost de 3 sensors en l'obra del Passeig de Gràcia és proper a 0, o 0 i molts zeros al final. Per tant, podem dir la xuleria que estem desplegant una xarxa a cost 0. No és ben bé cert, però pràcticament és així. El nostre plantejament és més a llarg termini en aquesta banda. Estem intentant entrar a temes de lectura de comptadors d'aigua, també en aquest tema. Encara ens queda una part de laboratori urbà. I després aquí són no 2 projectes, sinó 2 proves de concepte que es van fer l'any passat. Una que segurament és la més gran que s'ha fet en el món, fins on jo sé, perquè vam monitoritzar 600 i pico contenidors d'escombraries. Es va fer un anàlisi de les dades de 4 fabricants diferents, operats per 4 operadors de neteja de recollida d'escombraries. Sí que us he de dir que les conclusions a les que vam arribar en el seu moment és que en aquell moment i amb aquells sensors que vam provar consideràvem que la fiabilitat de les dades encara no era suficient com per muntar un sistema que prengui decisions operatives en base a això. De tot això estem absolutament convençuts que aquesta tecnologia ha vingut per quedar-se i que el que potser l'any passat no tenia la finura adequada ho tindrà d'aquí un any o ho tindrà d'aquí 2. Això estem absolutament convençuts que serà així. En la prova d'aparcament, també primer que va comprovar-se és evidentment que la tecnologia funciona correctament. Va estar bé perquè ens va donar lloc a pràcticament un projecte de 6-7 mesos de reflexió sobre per què servia això, en una taula en la que estaven implicats tots els actors, des dels operadors de trànsit fins als operadors de pàrquing, fins a la gent del districte, i intentar contestar la pregunta, això que funciona, és a dir, sabem si està ocupat o no està ocupat una plaça, exactament per què serveix i si per lo que serveix és per lo que volem o no. M'explico. Això incentiva l'ús del cotxe privat o el retrau? Doncs potser la primera pregunta que ens haurem de contestar és aquesta abans de desplegar un servei d'aquesta mena. Però sí que vam saber que no serveix per dir-li a un conductor on té una plaça d'aparcament, perquè amb la tassa de rotació de Barcelona, quan arriba, està ocupada.
però bé, sí que ens serveix per poder-li dir als conductors en quines zones té més probabilitat de trobar aparcament o a quines ja no val la pena ni que ho intenti, perquè històricament i per la situació actual difícilment trobarà una plaça d'aparcament. Molt ràpidament, si entreu a sentir l'Opinió, trobareu dades i informació d'empreses i ciutats que poden oferir productes i experiències fetes amb Sentilo. Això per nosaltres és importantíssim per la visió de comunitat, perquè veieu que darrere d'això hi ha un projecte que entenem que és sòlid i que qualsevol ciutat que s'embarqui en una prova amb Sentilo trobarà empreses que l'acompanyin, que l'ajudin i que li proveeixin productes i serveis associats amb ells, que no és una cosa que es tinguem que inventar artesanalment des de zero. Per la meva banda, no us volia explicar res més. Hola, bona tarda. Sí, espera, hem de canviar la... Tira endavant? Sí, endavant. Tira endavant una. Estan fent el canvi. Vale. Estan canviant la... Vale. Això està... Hola, bona tarda. Primer que res, donar les gràcies a la Diputació per donar-nos la possibilitat d'explicar els nostres projectes en aquest foro. I per parlar-vos de Sentilo, primer us hem de parlar de quina era l'estratègia, quina ha estat l'estratègia de la ciutat de Terrassa i del seu Ajuntament en relació a les noves tecnologies i a les Smart City. L'Ajuntament va començar a pensar seriosament en el tema Smart City més o menys cap al 2012 i va començar a redactar un pla director. I en aquest pla director, a part de fer focus en les dimensions tradicionals que fan focus els plans directors, la qualitat de vida, la mobilitat, etc., vam veure que hi havia un element molt important que s'havia de tenir en compte i que s'havia de gestionar, que era l'element tecnològic. Tots estem d'acord que els projectes Smart City no són estrictament tecnologia, però hi ha d'haver uns paràmetres tecnològics que ajudin a coordinar tots els projectes i que serveixin per integrar-los en la resta de serveis i sistemes de l'Ajuntament. Tradicionalment, un element que per mi em sembla molt important sobre el tema de la transició de la ciutat tradicional a la nova ciutat intel·ligent és que els departaments de tecnologia dels ajuntaments sempre han fet un focus principal en l'aparell de l'Ajuntament, en impostos, expedients, etc. I sempre han deixat, o tradicionalment han deixat de banda, la tecnologia dels serveis municipals. I aquests serveis municipals sempre s'han vist una mica vinculats a la tecnologia que portava el proveïdor de torn. La realitat és aquesta, si té un proveïdor important que dona servei a Terrassa i a 18.000 ajuntaments més, doncs aporta una tecnologia que quan hi ha una transició de proveïdor acostuma a ser un problema més que un benefici. Llavors vam veure que havien d'introduir mecanismes per controlar tots aquests protocols, tots aquests sistemes de comunicació que a vegades estaven descoordinats d'una banda a l'altra. Analitzant l'entorn, ens vam fixar a Barcelona. Barcelona és un pol del que tira tota la tecnologia del seu entorn. I vam veure que Barcelona havia sabut crear un projecte i havia sabut també perdre el control del projecte. Havia sabut crear Sentilo i havia sabut crear una comunitat amb la qual altres entitats com nosaltres podien tenir veu i vot i podien participar per intentar entre tots col·laborar i fer-lo cada vegada més gran. Llavors, al voltant a finals del 2013 vam iniciar el camí de Sentilo i actualment tenim, si mirem la transparència, tenim aproximadament 1.500 sensors connectats amb 900 components. La terminologia de Sentilo diferencia entre un component que seria un dispositiu i un sensor que serien els diferents elements que informa aquest dispositiu i aproximadament uns 270.000 missatges o ordres al dia. Aproximadament un 10% de Barcelona, que té una certa lògica per dimensions. Fins ara tenim 145 milions de missatges gestionats en la nostra plataforma en producció. Passo directament a explicar-vos què tenim actualment en producció. Actualment tenim en producció un projecte vinculat a l'empresa municipal de recollida d'escombraries amb el que, sensoritzant la flota de vehicles i aprofitant que els contenidors disposen d'un tag que els identifica, podem informar
de quins contenidors s'han recollit en un moment donat. Aquesta informació s'envia a Sentilo i també s'envia a una plataforma que es diu Infogeo, d'una empresa que es diu Borealité, amb la qual la gent de Coequip pot gestionar tot el servei. Un altre projecte molt important és el d'energia, igual que el de Barcelona. Nosaltres tenim 41 equipaments sensoritzats amb un analitzador de xarxes. En alguns equipaments tenim més d'un, perquè analitzem no només l'escomesa principal, sinó també diferents escomeses secundàries, i tota aquesta informació està publicada a Sentilo i hi ha una aplicació que tenim contractada com un servei, que es diu CIE, de l'empresa Inergy, que creua aquesta informació amb les dades de facturació. I d'aquesta forma tenim un element més per validar la facturació de les companyies energètiques. Un altre projecte que vam pensar que era interessant i important tenir era l'objectiu d'incorporar estacions meteorològiques a la plataforma. Barcelona, per extensió, té diferents estacions meteorològiques de Meteocat que poden donar informació. Terrassa, per aquelles coses de Déu, no té cap estació de Meteocat en el seu terme municipal. Així que vam contactar amb una xarxa de meteoròlegs aficionats que tenen sistemes pseudoprofessionals i vam integrar les 7 estacions meteorològiques que tenim repartides a la ciutat. I són estacions que, ja veurem que a part d'informar-les a través de les plataformes generalistes que té l'Ajuntament, les utilitzem des de les aplicacions. I per últim, un element que també hem incorporat és la sensorització de trams de la ciutat i que ens donen informació del nivell de congestió que té el trànsit en diferents zones de la ciutat. Així com els pàrquings indoor que ofereixen normalment. En l'àmbit del pàrquing indoor hi ha dos fonts d'informació. Per una banda, RSS que donen les empreses del sector, Saba, per exemple, i també la informació dels pàrquings municipals que integrem a Sentilo. Aquesta informació, principalment la de la congestió del trànsit, és la mateixa que s'envia al mapa continu del trànsit de la Generalitat. Aquests 4 elements són els que tenim en producció a la plataforma sentilo-terrassa.cat. I cadascun d'aquests elements, al marge de servir a les aplicacions verticals, el que fem és canalitzar la informació per oferir-la a través de la plataforma Open Data i a través del plànol municipal. I hem fet petites adaptacions per incorporar noves funcionalitats a través del plànol municipal. En el plànol municipal, que és el que trobareu aquí baix, que si aneu a la web de terrassa.cat ho trobareu a la pantalla inicial, hi ha una caixa d'eines específica de Sentilo, hi ha una utilitat, per exemple, que us aconsello analitzar, que és la informació dels carrers que s'han escombrat a la ciutat. Les escombradores mecàniques tenen un sensor que informen de quan estan escombrant i quan no. Aquesta informació es pot visualitzar en temps real amb el visor de Sentilo, però en temps real no aporta cap valor, perquè saber si està escombrant o no està escombrant és una informació que pot ser interessant a nivell anecdòtic, però no aporta res. No obstant, nosaltres hem agafat aquesta informació que tenim guardada en històric i hem fet un anàlisi per períodes. Llavors, a través del plànol, tu pots seleccionar una setmana, un mes o un any i et marca en la ciutat tots els carrers que han escombrat i totes les vegades que ha passat. La veritat és que és absolutament espectacular la productivitat que té una escombradora d'aquestes mecàniques. Tu poses un any, que realment són 6 mesos, perquè no fa un any que està en marxa, i ha escombrat la ciutat 3 o 4 vegades. Vull dir que és curiós. Ara us parlarem, amb poc temps que em queda, d'uns quants projectes que tenim a la nostra plataforma de preproducció. Un projecte que tenim en preproducció i que hem treballat amb Sancla i amb OpenTrends és incorporar un sistema de programadors de rec, un sistema de rec a un parc central de Terrassa, al Parc de Sant Jordi, que interactua directament amb Sentilo i l'aplicació de gestió i de programació envia les ordres de programació i rep la informació dels caudalímetres que tenim a les escomeses d'aigua del parc també a través de Sentilo. L'objectiu és acomplir un dels objectius principals de Sentilo, que és trencar els verticals, que un ajuntament pugui escollir entre una plataforma de hardware
a posar en el seu territori i una plataforma de gestió d'alt nivell que interactua amb aquest hardware. Si ho fa amb Sentilo, ho farà de forma, diguem, independent a la tecnologia propietària del fabricant. Un altre projecte que estem tirant endavant vinculat al projecte TEI, que és un gran projecte de renovació de tot l'enllumenat de la ciutat, és la sensorització dels quadres d'enllumenat públic. Treballant amb Arelsa, que és el nostre subministrador fins ara de quadres d'enllumenat públic, hem integrat els 142 quadres que tenim monitoritzats amb Sentilo. Ho tenim en preproducció i ara com ara estan enviant dades de consum energètic. Però quan acabi aquesta fase de preproducció i posem en explotació, la idea és que incorpori dades de quan s'encén i quan s'apaga, dades del nivell de regulació que té. A part, aquestes empreses també incorporen nous sensors. A Arelsa en concret tenim també sensors de contaminació i de so o de soroll que es poden integrar en Sentilo. I l'objectiu serà, quan acabi el projecte TEI, tenir tots els quadres d'enllumenat públic sensoritzats i vinculats amb les aplicacions de gestió a través de Sentilo. Un projecte que hem iniciat fa relativament poc i que estem treballant amb l'empresa CESVA, que és una empresa que també treballa a Barcelona i que està integrada amb Sentilo des de fa molt temps, és incorporar en línia amb el pla de reducció del so, del soroll que té l'Ajuntament, una xarxa de monitoratge del so, del soroll. La idea és col·locar aquest tipus de sensors en llocs estratègics de la ciutat i poder fer una anàlisi de quina és la contaminació per trams horaris que es donen en aquests llocs estratègics. I gràcies a la integració de dades d'altres fonts volem anar més enllà. Una de les línies que marca aquest pla director, aquest pla de reducció del so, és analitzar l'impacte de la flota de vehicles pesants municipals en relació a la contaminació acústica a la ciutat. Nosaltres tenim actualment 15 dels vehicles pesants d'EcoEquip sensoritzats. Aviat, encara que no ho tenim en preproducció, tindrem la flota d'autobusos. Si nosaltres podem relacionar, que ho farem no dins de Sentilo, sinó agafant les dades de Sentilo, si podem relacionar la posició d'aquests vehicles amb la posició dels sensors, podrem establir quin és el patró d'impacte que generen aquests vehicles sobre el so de la ciutat. Un altre projecte que estem tirant endavant i que fa temps que treballem és l'evolució de tot el projecte inicial que vam fer amb EcoEquip, amb l'empresa municipal de recollida de residus. La idea és que Sentilo o per sobre de Sentilo l'Ajuntament no es posarà a fer una plataforma de geoposicionament o de gestió de flotes. L'objectiu seria tenir una plataforma de geoposicionament, de gestió de flotes al sud, a la part baixa de Sentilo, i qualsevol esdeveniment que es detecti amb aquests dispositius embarcats s'informi a Sentilo. Qualsevol esdeveniment ha de servir perquè en el moment en què, per exemple, es volca un contenidor, s'informi a Sentilo i les aplicacions de gestió dels serveis municipals que estem implantant, hi ha un projecte paral·lel d'implantar un GEMAO a tot l'Ajuntament, pugui tancar actuacions, pugui tancar plans de manteniment amb el que està passant en el món real. D'aquesta forma evitem la necessitat que els equips que fan actuacions sobre el territori quan tornen han d'omplir fitxes, etc. Tot sigui el més automàtic possible. Per últim, per acabar, un projecte que no és d'integració però que a nosaltres ens agrada perquè pensem que és anar més enllà amb el tema de Sentilo, és un projecte que hem tirat endavant amb dues escoles de secundària de la ciutat que es diu Sentilo Terrassa for Kids. L'objectiu és que aquestes escoles fabriquin una maqueta representativa d'una porció de la ciutat i representativa d'un conjunt de serveis municipals de la ciutat i que aquesta maqueta serveixi després per fer tallers de Smart City, d'Internet of Things o de Sentilo a les escoles de primària. Actualment tenim l'escola Salesians de Terrassa que està fent una maqueta transportable que servirà per a aquest objectiu segon. L'objectiu seria tenir-lo a finals d'any, cap al Nadal hem pactat amb l'escola que acabarà la maqueta i a partir del gener faríem aquests tallers a les escoles de primària i amb Vedruna hem fet un projecte semblant però diferent. Ells han agafat un sector més gran de la ciutat, l'han seccionat en parts, pensen fer una maqueta gran
i pensen fer que cada una d'aquestes seccions la desenvolupi un equip en concret de treball de secundària de l'escola. Que serà una maqueta que no serà transportable, serà una maqueta que estarà exposada o a l'Ajuntament o a l'escola i que en tot cas podrem fer tallers amb el desplaçament de les escoles a aquest lloc. Però és interessant perquè incorpora la part de l'estació central de la ciutat, han agafat una part central de la ciutat que té bastants serveis i pensem que faran un bon treball. I ja està. Agrair sobretot a les empreses que col·laboren amb nosaltres perquè realment el punt clau de que Sentilo tira endavant és que les empreses creguin en el projecte i ens ajudin a integrar els seus productes. En la mida en què això ho aconseguirem que això sigui un projecte replicable i escalable. Jo penso que està clar que és escalable perquè ho estem fent ajuntaments com el de Barcelona, com el de Terrassa o ajuntaments a través de la Diputació molt més petits. Però l'èxit de la replicabilitat, el poder portar-ho a diferents llocs, es basa en que les empreses creguin i les empreses s'integrin. Gràcies. Bueno, sí. Bon dia. Primer de tot agrair a la Diputació de Barcelona, encara que no som de la província de Barcelona, però tenim molt bona relació perquè al final en tots aquests tipus de projectes ens trobem tots intentant a veure cap on anem. Jo sempre poso el símil perquè venim del món del TIC de l'administració electrònica, que hem estat molts anys intentant reinventar la roda i ara hem d'intentar simplificar una mica i aprendre dels nostres errors de fa potser ja 15 anys. Llavors us explicaré una mica la implementació que hem fet de Sentilo en alguns aspectes, des de l'Ajuntament i des de l'empresa municipal Reus Mobilitat, que és qui ens està ajudant molt a impulsar tots aquests projectes. Però jo a vegades el que m'agrada és primer explicar una mica l'estratègia, perquè si no a vegades anem una mica desconnectats dels diferents projectes que fem. Què passa? Si vols t'explico el de Terrassa, no tinc problema. Ara, no passa res. Ai. No toco. Sí? Vinga. Diversos conceptes. Aposta per sistemes oberts, si pot ser amb l'ús d'open source, a través de serveis d'empreses, no té per què, free no vol dir gratuït, sinó que és una filosofia. Reutilitzar solucions desenvolupades. Aquí jo, amb Sentilo, em penso que és una mica com allò quan vas a la neu, i aquí a Barcelona ens vam trobar un munt de neu allí i ell va agafar la màquina de treure neu de la carretera i va començar, i ens hem començat darrere d'ells a fer una mica de pas. Penso que aquí a Barcelona crec que ha fet una gran aportació, sobretot per les administracions catalanes. Reduir la complexitat, perquè no ens hem de dedicar a la tecnologia, ens hem de dedicar a la gestió. Per tant, ens hem d'enfocar a el que realment interessa. Llavors aquí Sentilo té un paper molt important de reduir la complexitat, del munt de catxarros que poden haver, que els meus companys han explicat un munt. Nosaltres no en tenim tants, perquè nosaltres hem enfocat molt a la part de mobilitat, perquè és un interès que tenim especial, tot i que hem fet algunes proves pilot, però no estem en tant maduresa en altres aspectes. Sobretot buscar la col·laboració des del punt de vista sempre de regió. No parlem, és que el concepte Smart City, fora, és Smart Region, s'ha acabat. És a dir, aquest tema l'estem parlant fa molt de temps, hauríem de parlar de Smart Regions. Una Smart Region és el que té sentit en el nostre món, perquè les ciutats estan interconnectades. Des del punt de vista de Barcelona és l'àrea metropolitana, no és Barcelona sol. I des del punt de vista del Camp de Tarragona, estem Tarragona i estem Reus, i estem moltes ciutats, estem Cambrils, que els companys de Cambrils també estan fent moltes coses. Per tant, sempre aquesta visió de col·laboració i de regió. I després, perdoneu que no és que veig massa, desenvolupar diferents... Sí, una de les estratègies és... Espera't. Ja està. Gràcies. Una de les estratègies també és facilitar el desenvolupament de solucions
que interactuïn amb múltiples ciutats obertes. És a dir, el que hem de facilitar és que els fabricants puguin interaccionar amb qualsevol ciutat. No una cosa especial per Reus, una cosa especial per Barcelona, una cosa especial per Dubai. No sé, m'ho estic inventant. Vale. Això és el nostre model el nostre City OS petitet, però a nosaltres ens agrada molt anar a barraca. Nosaltres tenim com a eina de simplificació de tota la recepció de la informació Sentilo. I a partir d'aquí tenim diverses capes que pensem que són importants tenir-les en compte. Des del punt de vista de dades obertes. En la sessió anterior han estat parlant d'un projecte que també hem estat impulsant de dades obertes amb Siken, però des del punt de vista compliant CPS, és a dir, generar datasets compliant CPS, d'acord a l'anatomia de la City Protocol. Si no comencem a generar metadades que no tenen cap tipus d'estructuració alineades amb altres ciutats. Per tant, hem de pensar en que els sistemes d'Open Data per la part de Smart Regions ens pot facilitar publicar informació. Des del punt de vista de presa de decisions, és a dir, què fem amb les dades? Les analitzem, les guardem, hi ha gent que diu les guardem, però hem de començar a fer alguna cosa. Els ciutadans diuen què fem amb els seus diners públics. Nosaltres hem implantat un sistema que és un sistema expert, que és un sistema desenvolupat pels companys de Sant Feliu i és un sistema molt senzillet que et permet, a través de diferents regles, fer coses. S'integra perfectament a través de Sentilo i el que fa és, quan hi ha una variació d'un sensor, que li diem, mira, quan variï la propietat d'aquest sensor, enveli al sistema expert. Ell ho fa automàticament, el sistema expert, quan rep una informació a través d'una sèrie de regles, que és una línia, amb una línia pots executar segons quines actuacions que amb sistemes tradicionals ens costarà molt, per desenvolupament, perquè hem de canviar codi font, perquè no sé què passa, sistemes molt complexes. La gràcia d'aquest sistema expert, a part d'això, és que és distribuïble i el podem repartir en diferents llocs i es poden comunicar. I el podem ficar des d'un petit Android o un mòbil fins a un PC o qualsevol petit catxarret, una Raspberry, el que sigui. I es comuniquen entre ells i tenen autonomia i tenen capacitat de decisió. De fet, després us ensenyaré un exemple d'un sistema que és autònom. Ell va fent, evidentment, després podem prendre la decisió que no ens passi com la pel·lícula, que les màquines ens vencen i fan el que volen. Però aquesta és una miqueta la idea. I després tota la part de data processing. Això ho hem de processar. Hem de començar a parlar no només dels sistemes tradicionals de business intelligence, sinó amb eines de data analytics. Amb el tema Big Data, aquí tinc bastants dubtes perquè nosaltres no tenim els volums monstruosos que pot tenir Barcelona, però sí tenim necessitat d'analítica de dades i ens podem ajudar de diferents eines. Aquí us poso algun exemple, però hi ha més. Molt bé, llavors, com us he dit, ens hem enfocat molt a la mobilitat, perquè Reus és una ciutat molt comercial i hem de facilitar que vingui la gent a comprar a Reus, a fer vida a Reus. És una ciutat molt cultural i ens interessa que facilitem, que no els deixem a l'estació aquesta que tenim tan bona aquí de l'AVE, que està a 15 quilòmetres de lluny. Després tenim la col·laboració important entre els nostres serveis d'adjudicataris, les empreses de servei que, com deia l'Albert, són bastant importants a l'hora de prestar servei. I aquí ens hem d'alinear i ens hem d'interactuar. No hem de fer sistemes tancats ni tampoc nosaltres ens hem d'inventar la roda als ajuntaments. El que hem de veure és sistemes que puguin parlar entre tots. I després la col·laboració público-privada en el sentit que no només parlem amb les contractistes, sinó que també parlem amb el sector privat. Us explicaré un projecte que hem fet amb els taxistes, també estem fent alguna cosa amb transportistes, amb el comerç, etc. Molt bé, primer, parlant de Smart Mobility, parlarem del projecte Smart Parking. Aquí penso que algunes fotos és interessant veure-les. La idea, el nostre entorn de Smart Lab és el centre de Reus, és on hi ha tota la més interacció, i aquí nosaltres el que hem implantat, la idea era reduir el tràfic de vehicles en el centre comercial, facilitant ràpidament
l'aparcament si n'hi ha places disponibles. Aquí hi ha una zona zona blava regulada d'uns 180 places que tenen una gran rotació, com deia el Jordi, ens trobem zones que tenen una gran rotació. La idea és, tot això s'ha fet amb sensorització plaça a plaça i això està tot integrat amb Sentilo, es dona informació en temps real i ja sigui presencial quan entres o des de les pròpies aplicacions. Tenim una aplicació que nosaltres l'oferta pública de pàrquings és molt important, s'ha potenciat aquest servei des de fa molts anys, tenim 9 zones d'aparcament de grans dimensions que estem gestionant 3.000 places, no estic parlant de zona blava, estic parlant de 3.000 places d'aparcament soterranis. Doncs aquí tenim una aplicació, aquesta aplicació està llegint Sentilo directament, no està llegint algun sistema, sinó està llegint el mateix sistema que està alimentant. Vehicle elèctric, en tots els pàrquings municipals tenim zones de càrrega elèctrica, de moment ara en tenim 20, s'estan fent un gran ús i aquestes les tenim també integrades, com podeu veure a l'estat del carregador. I la mateixa aplicació també està informant els usuaris que són usuaris de cotxe elèctric com estan les càrregues. Abans d'anar, si me trobo, perquè ara per desgràcia tenim molt poques zones de càrrega, però clar, la idea, l'altre dia vaig estar sentint que els fabricants de cotxes, no sé si siguem 7 o 8 anys, però pensaven que ja hi hauria un 10% de vehicle elèctric amb un temps raonable, no a curt termini, però sí a mig termini. Un altre projecte potser una miqueta diferent, li diem Smart Traffic. La idea és ben molt similar, hem d'intentar reduir el tràfic de vehicle rodat en el centre. Hi hauria una solució, que és tancar el centre i s'ha acabat. Això seria una solució, no s'han decidit tancar el centre. Són decisions polítiques que en ciutats és complicat. Això és com tocar el Passeig de Gràcia, són zones delicades. Què van decidir aquí? Llavors la gent a vegades començava a donar voltes amb el cotxe, bum, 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 vinga, donar voltes pel centre. El que hem fet és hem posat una sèrie de detectors de trànsit, que són unes càmeres que el que fan és recolleixen diferent informació des del percentatge de cues amb uns diferents nivells, mitja de velocitat, mitja de distància entre vehicles, nombre. Fa una sèrie d'estadístiques i això es recolleix a través del Sentilo. I la idea és, a través d'uns panells informatius, també ho tenim amb el mapa de la ciutat, però a través d'uns panells informatius abans d'entrar en el centre, abans de ficar-te al Coll d'Ampolla, t'està explicant, t'està dient, escolta, mira, que si tu gires cap a l'esquerra la cosa està fluida, però potser en 5 minuts la cosa comença a congestionar-se. Si segueixes recte, la cosa està bé. I sota, segons la direcció, també t'està dient les places lliures cap on vas. Tot això, aquest sistema l'està alimentant un sistema expert, que és l'Skynet, que està embegut dintre d'aquesta pantalleta i està rebent informació de Sentilo i en funció d'això va dient el que hi ha. Aquest sistema és autònom, aquí no hi ha ningú que vagi dient pica, pica ara que està tot congestionat. No, això ho va fent ell. Sí que té la capacitat la policia local de ficar al mig del panell missatges. A vegades talla el trànsit pel que sigui, o desactivar zones de la pantalla. I sota veieu una mena de dashboard on es va veient tot i també hi ha una opció per fer estudis de mobilitat. És a dir, anem guardant no només dades, sinó estem guardant fotos. Per què? Perquè aquella dada és bona o no és bona? Qui ha dit que és bona? Algú diu? Tots els catxarros, tots ens creiem que els catxarros estan dient que són bons a les dades. Hem d'agafar les dades i les imatges. Estem agafant captures de les dades dels sensors i estem capturant imatges. I amb això el que estem intentant és veient com es comporta el sistema expert i si el que diu que fa realment es correspon amb la realitat. I estem fent una miqueta de matching. Això ajuda molt també per estudis de mobilitat. Un altre projecte que també ens va interessar i de fet va sortir de la societat, vull dir, no va ser una innovació pública nostra, sinó va ser una innovació de la societat, va ser de l'agrupació de taxistes.
perquè a la ciutat de Reus, per exemple, algunes ciutats tenen agrupacions de taxis i està una mica més controlat. A Barcelona l'agrupació és una superagrupació. Allí hi ha un conjunt d'agrupats de taxis que donen el servei públic de taxi. Llavors, clar, ells deien, home, jo és que me trobo que vaig a fer el meu servei i me trobo la meitat de les zones ocupades o hi ha incivisme, etc. L'objectiu va ser regular les zones no autoritzades. Què s'ha ficat? Doncs uns sensors que van amb luminària també d'ocupació o no ocupació, però són sensors que autentiquen. No només identifiquen, sinó autentiquen. Veieu a baix, hi ha un beacon? Doncs va amb un beacon. És a dir, el taxista va amb un beacon. Llavors, amb el beacon s'autentica amb el sensor i diu si està autoritzat o no està autoritzat. La idea és que ara van amb un beacon, però a la llarga es faci amb mòbils i els transportistes o els taxistes s'autentiquin amb els mòbils. Aquesta és la idea. Perquè per autenticar amb catxarros raros, aquí començarem a repartir catxarros, tags, un és d'una propietat, és d'una altra, el més fàcil és que sigui des del mateix mòbil, des d'una app, que inclús aquesta app pugui ser interoperable. La idea del projecte és aquest. Ho hem fet en 4 zones de càrrega, càrrega-descàrrega és una altra cosa, en 4 zones de parades de taxis, en 4 zones, que les teniu allí marcades amb el Sentilo, i allí estem rebent la informació si està ocupat, si no està ocupat, quan està lliure, quan no, i si és correcte o no és correcte, si està autenticat o no. I si no està autenticat, hi ha un sistema que parla amb el sistema expert i el sistema expert diu que no estàs autenticat, portes 5 minuts. És a dir, la policia local defineix la regla que ell vol, l'apliquem i automàticament el sistema ho aplica en el moment. I si hem d'avisar la grua, no cal ni que truquin. És a dir, apliquem, per exemple, es diu la policia, mira, li donem 5 minuts de gràcia a la gent, que pari un moment al cotxe, però si s'ha passat de 5 minuts i no està autenticat i a més la zona aquesta porta està ocupada més d'un 50%, avisa la grua perquè, escolta, no pot ser. Es poden fer una mica jugar. L'ànim no és recaptatori, però el que tampoc pot ser és que ens trobem zones que no es puguin ni aparcar els taxistes i que no puguin fer el seu servei. Estem intentant balancejar. I això, en principi, és tot. Gràcies. Moltes gràcies als 3, la veritat, han estat unes presentacions molt visuals, els projectes. Ara el que farem és una petita presentació del que la Diputació pot aportar en el món de Sentilo i per la tasca que realitza la Diputació, que és la de donar suport als municipis. Bé, aquest és el model conceptual que hem utilitzat durant tot aquest temps, que és una mica el camí que farem, però és com en el cas de l'Ajuntament de Reus o de Barcelona, que només és un indicador del camí a seguir. Encara no tenim els mòduls concrets que posarem, però és una guia, d'acord? Però ens centrarem en la part de Sentilo, que és el que estem fent avui. I el Jordi Cirera ens ha portat uns prospectes aquí a les cadires. No sé si després la resta de gent que està per aquí dempeus en pot agafar un altre, que mostra els avantatges de Sentilo, ja conegudes, trenca els verticals, codi obert, comunitat activa. I des de la Diputació el que vam fer és agafar el Sentilo que s'havia desenvolupat i en aquells moments, vistes les necessitats, ens van venir ajuntaments com podíem ajudar a desenvolupar projectes de Smart City. Llavors es va fer un estudi de mercat, es va mirar què hi havia en aquells moments i vam veure la proposta de Barcelona, una plataforma que feia el que havia de fer, no feia grans virgueries, però que a nosaltres ja ens era suficient pel pas que volíem desenvolupar. A més, era codi obert i tenia sentit amb l'estratègia que estàvem portant. L'única cosa que passava és que aquella plataforma està desenvolupada només per funcionar per una ciutat i la Diputació va construir la versió multitenant, multiciutat, que amb una instal·lació dintre dels nostres TPDs podem donar servei a multitud de municipis. A part d'això, vam afegir una nova funcionalitat, una base de dades històrica, de manera que els ajuntaments que funcionin sota el paraigües de la Diputació no només tenen la plataforma Sentilo, sinó tenen un mòdul històric per poder emmagatzemar les dades. A part, també hem afegit eines de visualització, com Grafana, Kibana, i totes aquestes eines estan a disposició dels municipis que utilitzen la plataforma Sentilo de la Diputació.
En aquests moments aquests són els municipis que estan utilitzant Sentilo. Falta un, que és Calella. No està actualitzat perquè la versió està posada però no tenia la gràfica posada per mostrar-la en aquest slide. Com podeu veure, són ciutats mitjanes de la província de Barcelona, importants, i bé, estem ja desenvolupant alguns projectes amb ells i ells també estan desenvolupant i provant la plataforma. Us volia explicar dos exemples i dos exemples ben diferents. Un a nivell de suport dels municipis. El Sentilo, quan el va incorporar a la Diputació, la seva tasca principal era donar suport als municipis. I aquest és un projecte amb 6 ciutats on hem connectat 3 edificis, o estem connectant 3 edificis amb Sentilo per cada ajuntament, amb una diversitat bastant important, l'edifici de l'Ajuntament, una escola i una instal·lació esportiva, monitoritzant energia, aigua i gas. De moment només estem monitoritzant, la proposta que es vol fer és telegestió, però és més complexa, el Sentilo permet, és bidireccional, però en aquest moment és només bottom-up. I la gràcia és que cada ajuntament, i fins i tot dins del mateix ajuntament, estan utilitzant diferent hardware en cada edifici. Per tant, la gràcia és que dins un mateix ajuntament, amb diferent hardware, ho estan ajuntant tota la informació en un mateix repositori. I alhora hi ha diferents ajuntaments que per gestionar aquesta informació d'energia estan fent servir diferent software. També una altra cosa afegit és que estem fent aquest projecte amb la Gerència de Serveis de Medi Ambient i és una altra forma que estem treballant de forma transversal amb les altres àrees de la Diputació, que això també és important, perquè, com sabeu, fem moltes coses i a vegades és complicat saber què fa cada àrea i gràcies a aquests projectes podem col·laborar i tirar endavant aquests projectes. Un altre projecte que us volia comentar és un projecte intern. En lloc de la tasca principal, que és per nosaltres donar suport als municipis, com sabeu, la Diputació també gestiona altres aspectes i un d'ells és el territori dels parcs naturals. I aquest projecte va sorgir com han de sorgir els projectes d'aquesta mena. No posar sensors perquè sí, sinó a partir d'una problemàtica, d'una necessitat. I ens va venir la gerència de serveis d'espais naturals i ens va comentar que en un parc determinat, de fet, això està succeint en molts parcs, però aquest estava bastant accentuat el problema, i és la moda que s'ha posat avui en dia, tothom se'n va a fer excursions al cap de setmana en els parcs. Jo sóc un usuari bastant important també, i el problema és que se saturen els parcs que hi ha en els parcs naturals, valgui la redundància. Aquest pàrquing està en el Parc Natural de Sant Llorenç de Munt i Lobac, veí dels veïns de Terrassa, i la complexitat d'aquest pàrquing és que està en un lloc on les telecomunicacions són complexes, tot i que ja estan garantides, i alhora el pàrquing té una complicació afegida que les entrades són molt grans, no estan delimitades, podrien entrar 3 autobusos a l'hora, podeu imaginar la grandària que és l'obertura, i a més tenen 2 entrades, i el que es vol és mesurar o saber l'ocupació d'aquest pàrquing. La problemàtica és que es necessiten recursos humans per ordenar els vehicles dins, no estan delimitats, i és una complicació important. Aquestes dades s'envien a Sentilo. Què es faran amb aquestes dades? De moment el nostre client, que és l'àrea d'espais naturals, emmagatzemarà aquestes dades per fer l'analítica i saber què està passant, i a quines hores s'omple més, però també es poden treure altres aplicacions que n'hem estat parlant, com per exemple hi ha l'aplicació de parcs naturals i per exemple se'ls pot enviar una notificació als usuaris dient-los l'ocupació del pàrquing abans que arribin per estalviar, per exemple, combustible o que agafin una altra ruta i vagin a un altre pàrquing, perquè hi ha diferents pàrquings en el parc. O, per exemple, com bé esmentava l'Òscar, posar panells informatius abans de l'entrada del parc per informar de l'ocupació i potser redirigir el trànsit cap a un altre sentit. Però bé, al final això serà decisió de la Gerència d'Espais Naturals, que són els que gestionen aquest servei. Bé, una cosa important per als ajuntaments que estan sota el paraigua de la Diputació de Barcelona són
dos àmbits importants i és una de les tasques que estem desenvolupant, i una és els serveis que oferim. El servei que oferim és el de Sentilo, com ja us hem comentat, però ara estarà a nivell públic i fins ara, quan un ajuntament volia participar amb nosaltres, de manera proactiva era l'Ajuntament que s'interessava perquè volia participar, perquè tenia interès. Ara ho fem d'una forma més pública, ho posarem en el catàleg de serveis, una instància Sentilo per qualsevol ajuntament que vulgui accedir. I una altra molt important també és suport econòmic, i aquesta jo crec que també us interessa a tots, i és integració de Sentilo en terceres parts, d'acord? La línia econòmica serà més d'un 50%, encara ho estem concretant, però s'acabarà publicant d'aquí poc. I fins a 10.000 euros per municipi. Poden ser diferents projectes, però fins a 10.000 euros en total. I un altre dels serveis que estem oferint com a Diputació és, per exemple, com aquest esdeveniment, aquest estand, compartint events com aquest que estem fent, també compartint documentació que els nostres companys que van avançats en aquests projectes ens envien clàusules en els contractes i nosaltres també ho comuniquem als ajuntaments perquè ells també han de contractar. Compartir experiències com aquesta, identificar necessitats, que a vegades en aquestes reunions de comunitat que tenim. També hem obert una comunitat a la Diputació que de moment és tancada només pels municipis que estan treballant amb el Sentilo de la Diputació. I altres esdeveniments, com vam fer el concurs d'Internet of Things, que és el primer concurs d'Internet of Things públic de l'Estat, i que ens han ajudat aquests ajuntaments també a fer la difusió del concurs i s'han presentat empreses que col·laboren amb ells. I bé, aquí acaba la presentació per part de la Diputació i ara ens agradaria, crec que tenim molt poc temps, que si voleu fer alguna pregunta... Espera. Sí, hola, Opticids. Soc d'una startup d'aquí que fem integració de sensors i muntem sistemes de resiliència urbana. Només una pregunta. El software de Sant Feliu, Skynet, es diu? Per Reus, perdona. De Sant Feliu. Sí, el va desenvolupar, entenc, l'equip de Sant Feliu, que va presentar el Sentilo Day, no recordo com es deia, fa un any. Us ha costat molt integrar-lo? Perquè normalment aquestes coses són bastant fetes a mida, llavors a les comunitats open source... Un mes només? Ostres, doncs... Ah, sí, perdona. A veure, hi ha un gap de formació una mica perquè el llenguatge és funcional, és similar al Lisp, si a algú li sona, ostres, Lisp. Allò que deies, hòstia, amb una línia fa tot això? Sí. Llavors, la integració ha sigut un mes, també t'ho dic, vull dir, la integració i la formació ha sigut un mes. Evidentment el projecte ha trigat una mica més, però la integració ha sigut molt senzilla perquè és natiu, s'integra Sentilo amb Skynet a través de subscripció de forma automàtica, no has de fer gaire cosa més. Inclús hem fet una extensió de Skynet perquè també permet fer extensions, igual que a Sentilo se poden fer extensions, hem fet un mòdul específic per al tema de visualització de pantalles. És un sistema, Skynet és una plataforma feta en Java i és multiplataforma. Perdó? No, clar, el problema és que el tema de l'Skynet és una cosa que hem de parlar amb els companys de Sant Feliu, que és un tema que hem de... Bueno, el teniu per allí, podeu parlar amb ells, que hem d'establir una comunitat i revertir això d'alguna manera. Sentilo està la comunitat establerta i la governança va molt bé perquè està ampliant-se i el Jordi aquí està ajudant, i en el part de Skynet faltaria fer aquesta governança, que bueno, Sant Feliu i Reus som ciutats més petites, ens costa fer aquesta governança, però estaríem encantat que qualsevol empresa que volgués entrar-hi en el projecte podien fer algun tipus de comunitat. Sí, bon dia. Jo treballo amb l'equip del Jordi i hi ha una pregunta obligada, em sembla interessant per tot el públic,
tots tres presenteu una cosa que és bastant interessant conceptualment, que és obert per compartir el coneixement, compartir l'experiència, etc. Però des de la indústria, des de l'empresa també, crec que és interessant tenir concreció sobre, per exemple, si tot el codi dels diferents productes, a banda de les comunitats, que està molt bé compartir el coneixement, posar-ho en plataformes estàndards com GitHub, tots els codis estructurats en branxos, de manera que no només els col·lectius que coneixem les iniciatives, sinó des del punt de vista internacional, altres ciutats, altres empreses puguin també col·laborar, usar-ho i participar de forma estructurada i homologada. GitHub és un estàndard, n'hi ha altres. Per exemple, Open Data Government és un repositori internacional on hi ha dades i software utilitzat a governs, institucions i ciutats. Aquest tipus de feina, jo sé que és feina, al final és càrrega de feina, però al final reverteix en alguna cosa molt tangible i molt utilitzable, a part de la idea. Si teniu previst algun tipus de calendari, ja sé que tot és feina, però si hi ha algun tipus de concreció, calendari en el roadmap de dir, escolta, l'any 2018 tindrem tot això que us estem explicant en GitHub, estructurat, de manera que es pugui contribuir a empreses, etc. Jo crec que és el mitjà o l'eina, és el següent pas, ara que està construït, oficialitzar-ho tècnicament. A veure, Sentilo està a GitHub des del primer dia. Hi ha unes indicacions de com col·laborar amb el codi nou. Sí que és veritat que les col·laboracions que s'han incorporat en el codi, com han vingut a casa, tampoc ens hem complicat massa la vida, vull dir, no hem establert un canal formal, però ni que sigui via fort, si algú desitja fer una contribució via fort, escolta, desitjo fer una contribució al nostre comitè tècnic que existeix i que es reuneix periòdicament i marca les directrius tècniques que té que anar seguint Sentilo, està a disposició per marcar com i de quina manera integrar noves aportacions, que és el gran valor d'una comunitat i per tant hi estem extraordinàriament interessats, a veure si ens entenem. Mantenint uns criteris fonamentals. El criteri fonamental que volem mantenir a Sentilo és que ha de ser simple. O sigui, l'única manera que una cosa d'aquestes funcioni és que sigui extraordinàriament senzilla. Que es pugui fer evolucionar o créixer necessitat, però el core ha de ser extraordinàriament simple. Respectant aquest principi, qualsevol col·laboració, segur, serà benvinguda. Alguna pregunta més? Crec que ja és l'hora. Agrair als ajuntaments de Barcelona, de Terrassa i de Reus i també als seus gestors perquè sempre la seva predisposició és admirable, sempre, gràcies. I moltes gràcies a vosaltres per la vostra atenció. Ara, si voleu preguntar alguna cosa aquí fora, doncs estem a la vostra disposició. Moltes gràcies.